sents bé? Sí, sí que et sento, sí que et sento. Bé, no pateixis. Què te'n podies esperar? Això no és justícia, és venjança. Tothom ho sabia, tots ho sabíem, que no tindríem un judici just. Ho ha vist tothom, s'hi han acarnissat. Ni tova ni dura, qualsevol sentència que no fos absolutòria sabien que seria injusta, i més després de 2 anys de presó preventiva. Si home, em coneixes prou, que no deixaré davant de les meves conviccions per això. No és pas pitjor, no és el pitjor moment que ha passat Catalunya. Les hem vist de tots colors. Home, estic emprenyat, clar, indignat. Segur que fora també ho esteu, no? Però això no farà pas que deixem de ser independentistes ni que abandonem els valors republicans. Al contrari, avui tenim més motius, jo el primer, per ser republicà i per ser independentista, per voler la independència de Catalunya, per seguir defensant la justícia, la llibertat, el progrés. No vull ni puc viure en un estat que ens vol robar la dignitat, que ens vol robar els drets, que ens pren la llibertat. Ningú ho hauria de voler, ni per nosaltres, ni pels nostres fills, ni pels fills de ningú. Vull viure en un estat democràtic, no? Igual que tu, igual que tothom, en què votar no sigui delicte, sinó que ho sigui, impedir-ho per la força. Ells han convertit això en un món a l'inrevés. Això no va en contra meu, ni de ningú en concret. Això és un càstig contra tots els que vivim ara i aquí, tots els que vivim a Catalunya, tots els que vivim en aquesta societat. Ens condemnen a nosaltres, però de fet ens condemnen a tots, condemnen a tot el país, condemnen la democràcia. Això és un càstig, una voluntat d'acabar amb l'independentisme, i per tant és un atac directe a la pluralitat, a la dissidència democràtica, però en realitat es condemnen també ells mateixos, sobretot es condemnen ells mateixos, perquè trigarem més o menys, la independència segur que és inevitable. Escolta, he de penjar, no defalliu, em sents que no heu de defallir, que nosaltres no ho farem, hem de persistir, i vosaltres els primers. Va, escolta, saluda a tothom de part meva i ja està, i dona ànims i records. Vinga, que vagi bé. Visca Catalunya!